cercles sens fi, és el cicle vital que ens fa moure tots per por i valors, per fe i amor, fins trobar el final, allò que ens pertoca dins el cicle, el cicle. La vida no és justa, oi? Veuràs, jo mai seré rei i tu? Tu mai veuràs la llum d'un altre dia. Bye, bye. Mai et va dir la teva mare que no juguessis amb el menjar? I ara què vols? M'has fet perdre el meu sopar. Perdràs molt més que això quan el rei acabi amb tu. No t'has presentat a la cerimònia i el rei Mufasa ve cap aquí i està més enfadat que un hipopòtam amb hèrnia. Estic tremolant de por. Scar, no miris així. Auxili! Scar, deixa'l! Sempre tan oportú, majestat. Ves per on? El meu estimat germà baixa de l'Olimp per barrejar-se amb els seus plebeus. Sarabi, jo no t'hem vist a la presentació de Simba. Ah, era avui. Em sap greu. Em dec haver despistat. Oh, sí. Això és un error imperdonable. Com a germà del rei, tu hauries de ser a primera fila. Jo era a primera fila, fins que va néixer aquesta bola de pèl. Aquesta bola de pèl és el meu fill i el teu puto rei. Oh, practicaré la meva reverència. Scar, serà millor que no em donis l'esquena. Ah, no, Mufasa. Serà millor que tu no me la donis a mi. És un repte, Scar? Calma, calma. Jo mai m'atreviria a reptar-te. Llàstima. Per què no? De la intel·ligència, jo tinc la part del lleó, però pel que fa a la força bruta, crec que no vaig rebre gaire bona herència, germà. Ah... Sempre n'hi ha una a cada família. Dos a la meva. I sempre arruïnen els moments especials. Què faré amb ell, Zazú? Seria una bonica catifa. Zazú? Que és veritat. La podria explicar per treure-li la pols. Sospito que de petit va caure de cap i... Per això es va quedar així. Oh, barem, barem, barem. Ongara, la. ¿Lo has entendido? Oh, Simba, Simba.
Forma part del nostre regne. Uau! El temps on subirà, puja i baixa com el sol. Algun dia, Sima, el sol es pondrà amb mi, sortirà amb tu, que seràs el nou rei. I tot això serà meu? Tot, fill, tot. Tot el que toca la llum, però... I què me'n dius d'aquest lloc d'ombres? Està més enllà de les nostres terres, però m'has de prometre que mai aniràs allà, Sima. Jo pensava que un rei podria fer el que li donés la gana. Ser rei és molt més que fer tot el que un vol. I a més, això... Veuràs, tot consisteix en un delicat equilibri. Com a rei, hauràs de respectar totes les criatures, des de la petita formiga fins al valós antílop. Però, pare, mengem antílops. Veuràs, quan morim, els nostres cossos alimenten la pastura. Després els antílops mengen pastura i així tots estem connectats en el gran cicle de la vida. Majestat! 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 Bon dia, majestat. Bon dia, jove príncep. Bon dia, Zazu. Un informe urgent, urgentíssim. Què passa, Zazu? Una notícia espantosa, esgarrifosa. El gra, Zazu. Hi ha hienes a les terres del regne. Zazu, emporta't a Simba. Pare, vinga amb tu. No. Oh, no em deixa fer mai res. Oh, jove príncep, algun dia tu seràs rei i podràs fer fora aquests animalons carranyers, estúpids i babosos. Escala, endivina. Ho diu, les endivinalles. Em convertiré en rei. Oh, que guai. El pare m'acaba d'ensenyar tot el regne i jo regnaré en ell. Perdona si no salto de la greia, em fa mal l'esquena. Oncle Escar, quan jo sigui rei, tu què seràs? L'oncle d'un mico. Ets tan estrany, oncle Escar. No en tens ni idea. Així que el teu pare et va ensenyar tot el regne, oi? Tot. Però no et va ensenyar el que hi ha al límit del nord. Doncs no, diu que és molt perillós i que no puc anar cap allà. I va tenir molta raó. És molt perillós. Només els valents s'atreveixen a anar-hi. Jo sóc valent. Qui hi ha allà? Em sap greu, Simba. No puc dir-t'ho. Per què no? Simba, Simba, estic cuidant el benestar del meu nebot preferit. Preferit? Però si sóc el teu únic nebot. Amb més raó t'he de protegir. A més, un cementiri d'elefants no és lloc per un jove príncep. Ups! Un cementiri de què? Se m'ha escapat. Bé, sóc un desastre. Suposo que tard o d'hora ho hagués sapigut, ja que ets tan intel·ligent. Però fes-me un favor. Promet-me que mai, mai aniràs a aquest horrible lloc. Ho prometo. Així m'agrada. Ara vés a jugar.
I recorda, serà el nostre secret. Zingela, si o zingela baba, aha haia, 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 hai, we baba zingela, si o zingela baba, aha haia, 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 hai, we baba zingela, si o zingela baba, aha haia, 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 hai, we baba zingela. Si o zingela baba, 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 hai baba skubeke ni si o zingela. D'un lloc increïble. Simba, estem casats. Espera, que és un lloc superdivertit. Espero que ho sigui. Que sí, que és un lloc super extraordinari. I on és aquest lloc tan extraordinari? Hola, mare. És que està arribat. A prop de la font. Però què hi ha d'interessant allà? T'ensenyaré quan hi arribem. Ah, mama, puc anar amb el Simba? Tu què dius, Sarabi? Bé. Sisplau, sisplau. Està bé, aneu. Bé! Però se somnirà amb vosaltres. No, Sazú, no. De pressa, lleva príncep. Quan més aviat arribem, més aviat tornarem. Però cap a on anem, en veritat? Al cementiri d'elefants. Genial! Xxt! Fazu, com has estat aquest? No? Però quina parella més tendra. Llavors de romaní florint la sabana. Els vostres pares seran molt feliços quan us comprometeu l'un amb l'altre. Compro què? Compromesos, nuvis, futurs. Algun dia vosaltres dos us casareu. No puc casar-me amb ella, és la meva amiga. Sí, seria molt estrany. Lamento ses garriacries, però és la tradició que remunta generacions i generacions. I no teniu opció. Quan jo sigui rei, serà el primer que anuli. No mentre jo hi sigui aquí. Llavors, t'acomiadaré. Ho sento, només el rei pot fer-ho. Bé, ell és el futur rei? Sí, i m'hauràs d'obeir en tot. Encara no. I si segueixes amb aquesta actitud, em temo que seràs un rei bastant patètic. Jo no ho crec pas, això. Poc valut. Sóc el més fort i el més valent, sóc ràpid com el vent. Seré un ferotge i gran felí, mireu tots quin rugit. Doncs a mi em sembla un crit ben esquifit. Oh, de gran jo estaré el rei lleó. Encara queda molt per aprendre, jove príncep. Si et penses que pots fer què? No vull que em diguin. D'acord, quan vaig dir que no. El que he de fer. Clar, per suposat, no però. No vull que em diguin. Però no te n'adones de què. Com hauré de ser. Vull ser lliure i viure el meu camí. Treu-te això del cap. Vull ser lliure i viure el meu destí. En cap potser hauríem de parlar. A mi no em calen els consells, no els vull pas escoltar. Si creus que així el teu mandat
serà ben apreciat. Ben lluny d'aquí jo marxaré i més feliç viuré. Aquest reiet em fa perdre els estrès. Oh, de gran jo estaré a rei lleó. Tots cap a l'esquerra, tots cap a la dreta, tota aquesta terra és la meva meta. Encara no. Crideu ben fort arreu sense dubtar, que us sentim des dels boscos fins al mar. Canteu-li al rei Simba la cançó. O de gran jo estaré al rei lleó. O de gran ell serà el rei lleó. O de gran ell serà. Gran jo estaré al rei lleó. Sembla caca d'elefant aixafat. On són? Simba? Simba? Nala? No sé d'aquí. Ha donat resultat. Sí, ens hem escapolit de les seves urpes. És aquí. Ja hem arribat. Uau, es veu espantós. Sí, oi? Però potser ens fiquem en un embolic. Ho sé. I tu creus que els seus serveis encara hi són aquí? No ho sé. Va, anem a investigar-ho. Ni parlar-ne. L'únic que he d'investigar és la sortida d'aquí. Estem massa lluny de les terres del regne. Pic de banana té por. Per a tu sóc el senyor Pic de banana. I per ara tots correm un greu perill. Perill? Jo sóc d'una generació de valents. Jo me n'enric del perill. Ha, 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 ha! Vaya, vaya, vaya. Banzai, però què tenemos aquí? Doncs no ho sé, Shenzi. Tu què creus, eh? Sí, justo lo que pensé. Un trio d'intruso. Per equivocació, un petit error de navegació, suposo. Ah, no, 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 no. Esperen un moment. Jo et conec. Ets el bufó de Mufasa, oi? S'equivoca, senyor. Jo sóc el majordom del rei. Voldrà dir el major tonto del regne. Entonces tú debes ser... El futur rei. Saps el que fem els reis quan surten del seu regne? No, a mi no podeu fer-me res. Tècnicament sí, estem a les seves terres. Però, Xazú, tu em vas dir que eren uns animalots carronyers estúpids i babosos. Calla, dissimula. Mirin el sol, és molt tard. No tan ràpid. Quedeu-vos a sopar. ¿Quieren provar algo? ¿Qué tal un ocellot a la brasa? No, ocellot a la brasa no. Sí, mengem. Rostit de lleó, potser? No, tengo una mejor idea. Filete de león. ¿Qué les parece, eh? ¿Y truita de lleó? ¿Qué? ¿Qué pasa? Escolta, hem demanat menjar per emportar. No. Perquè ja va el nostre sopar. ¿Eso es todo? Hazlo de nuevo. No us torneu a acostar al meu fill. ¿Ho heu entès? ¿Hijo? ¿Este es tu hijo? ¿Tú lo sabías? Yo... no. ¿Y tú? ¡No! ¿Eh? Adeu, Chaito. Xazú! Sí, Altesa. Emporta't a Nala. He de donar al meu fill una lliçó. Anem, Nala. Simba, bona sort. Simba, m'has decebut. Ho sé. Et podrien haver matat. M'has desobeït i has arriscat la vida de Nala. Jo només intentava ser valent com tu. Jo sóc valent quan he de ser-ho, però ser valent no significa buscar-se problemes. Però tu no tens por de res. Avui sí que n'he tingut. De debò? Sí, perquè pensava que et perdria.
Ah, així que fins i tot els reis tenen por, doncs. Però saps una cosa? Què? Segur que aquelles sirenes estaven més espantades. Perquè ningú es pot encarar amb el teu pare! Mira aquí, cadell. Pare, som amics, oi? Sí. I sempre estarem junts. Ostres, aquest Mufasa. No em podré seure durant una setmana. No té gràcia. ¡Ja calla! ¡Ya basta! Por esto somos el final de la cadena alimentaria. Odio las cadenas. Si no fuera por esos malditos leones, seríamos propietarios, amos y señores. ¿Molestan els lleons? Son molestos. ¿Y paluts? ¿Y quejicas? ¡Y además son muy feos! Jo no crec que els lleons siguin tan horribles. Scar, pensé que era alguien importante. Sí, algo que Mufasa. Ah, sí. Ell sí que té poder. Ay, díganmelo a mí. Solo escucho su nombre y tiemblo. Mufasa. Dilo otra vez. Mufasa. Mufasa, Mufasa! Ah, estic envoltat d'idiotes. Però Scar, tu ets dels nostres. Ets el nostre dic. De l'ànima. Ay, eso me gusta. No es el rey, pero es tan bien educado. Per cert, Oscar, ens has portat alguna cosa per sopar? I el meu amic, col·lega, brode. No crec que us mereixeu això. Us heu ofert en safata de plata aquells dos cadells i no heu pogut eliminar-los. Bueno, pero es que no venían solo, Oscar. Què volies que fem? Matar Mufasa? Precisament. Esteu preparades?
que sou un xic sapastres. No podeu ni raonar ni pensar. Si voleu caminar sobre els altres, aquesta és la vostra ocasió. Potser és que no parlo prou clar. Les llums no hi són totes a dalt, però us parlo d'un rei condemnat. Si falleu, serà el vostre final. Preparats pel moment que s'acosta, prepareu-vos per grans novetats. S'acaba una era, la nova us espera. I qual és el teu paper? Tu escolta el teu mestre. Ja sé que és odiós, més jo sóc generós i jo sempre retorno un favor. En justícia sóc tot un lleó. Preparats! Si estem preparades, per què? Per a la mort del rei. Què? Està malalt? No, ximple, heu de matar-lo. I a Simba també. Sí, qui necessita rei? No, rei, no, rei! Idiotes! Sí, que era un rei. Ei, però has dit que... Jo seré el rei. Recolzeu-me i mai més patireu fam. Sí, glòria al nostre rei! Glòria al nostre rei! Prepareu-vos pel cop del mil·lenni. Prepareu les rialles de fam. Sigueu cautelosos i meticulosos. Sereu la venjança, la meva esperança. Un rei absolut, lluat i astut, temut, gloriós i audaç. Perquè jo ambiciono aquell tron. Preparats! Perquè ell ambiciona el seu tron. Preparats! El teu pare té una bonica sorpresa per tu. Què és? Si t'ho digués ja no seria una sorpresa. Si m'ho dius em faré sorprès. Ets veritablement un murri. Va, un clasca. No, no i no. Això és entre tu i el teu pare. Ara vaig a buscar-lo. Vinga amb tu. No! No, queda't a la roca. No deus pas voler-te ficar en un altre embolic, com ha passat amb les hienes. Te n'has assabentat? Sí, les notícies volen. De debò? I tant. I sort que el teu pare era allà per salvar-te. Ah, i aquí entre tu i jo et convé assajar una mica aquest petit rugit teu. Oncle Escar, m'agradarà la sorpresa? Simba, és per morir-se. Vida i Simba és dins! Simba! Ratu, ajudeu-me! Aguanta, Simba! Ràpid! Vida! El rei! No!
aixecat. Papa, despertat. Papa, que hem d'anar cap a casa. Papa, papa, aixecat. Auxili, ajudeu-me! Papa. Simba, què has fet? Ha sigut un accident, s'ha posat a l'estampida per salvar-me. Jo no volia que li passés res. Per descomptat, ningú vol que aquestes coses passin. Però el rei ha mort, i si no fos per tu, encara seguiria viu. Què dirà la teva mare? Què he de fer? Fuig. Fuig lluny, Simba. Fuig lluny i no tornis mai. Mateu-lo. Bueno, ahora te podemos dar por muerto, pero si decides volver, te mataremos. Sí, ho has sentit. Si decideixes tornar, et matarem. Sí, ho has sentit. La mort de Mufasa és una terrible tragèdia, però perdre Simba, que tot just començava a viure, per mi és una pèrdua profunda i personal, i amb el cor destrossat pujo al tron. De les cendres tràgiques ens elevarem per saludar el principi d'una nova era, on el lleó i la hiena s'uniran en un futur gran i gloriós. Timón, ven. Creo que está vivo. Está bien. ¿Qué tenemos aquí? ¡Ah! ¡Es un león! ¡Pumba, corre! ¡Ay! Pero si son un cachorro. Míralo. Es tan pequeño. Está tan solo. ¿Y si lo adoptamos? Estás loco, estás hablando de un león. Los leones comen carne como la nuestra. Pero muy pequeño. Pero crecerá. ¿Podría defenderlo? Pumba, esa es la idea más absurda que he escuchado. Ya lo tengo. ¿Y si lo adoptamos? Tener un león como amigo es una buena idea, ¿no crees? ¿Entonces queda adoptado? Pues claro, ¿quién es el cerebro de este equipo? ¿Estás bien, chico? Creo que sí. Un poco más y está muerto. Sí. Yo te salvé. Pumba, me ayudó. Gracias por la ayuda. Oye, ¿a dónde vas? A un lloc. ¿Y de dónde eres? ¿Qué importa? No puedo tornar. ¿Qué hiciste, mi arma? Una cosa terrible, no voy a hablar, no. ¿Sabes qué? En momentos como este, mi amigo Timón siempre dice hay que pasarse el pasado por detrás y el detrás por el pasado. No, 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 tonto, calla, que se te ha sobrecalentado el cerebro. Verás, chico, la frase dice siempre hay que dejar el pasado detrás. Verás, a veces pasan cosas malas y no puedes ponerle remedio, ¿verdad? ¿Verdad? ¡Falso!
Siempre que el mundo te dé la espalda, lo que debes hacer tú es darle la espalda al mundo. No va ser això el que me n'ensenya a casa. Pues quizá necesites nuevas lecciones. Repite conmigo. Hakuna Matata. ¿Qué? Hakuna Matata. Quiere decir que no te preocupes. Hakuna Matata. Una forma de ser. Hakuna Matata. S'ha de viure bé. Cap problema ha de fer-te patir. No volem tenir més contratemps. Hakuna Matata. Hakuna Matata? Sí, és la nostra dita. Quina dita? Cap, si no te l'he dita. Saps què? Aquestes dues paraules solucionaran tots els teus problemes. És cert. Fixa't en Pumba, per exemple. Veuràs. Quan era molt petitó. Quan era molt petitó. Que bonic. Gràcies. El seu fort aroma no era massa adequat. Els de més molestava i no li feien costar. Hi ha una ànima sensible rere aquesta pell. Quin patir no tenir cap amic fidel. Quina vergonya! I quina pudor! I quin desonor! Què porta l'olor? I em deprimia! I tant que sí! Ple de coca! Uepa! Pupa, crac, bastodonte! Ja pares davant. Ho sento. Hakuna Matata, una forma de ser. Hakuna Matata, per la resta de temps. No volem tenir més contratemps. Hakuna Matata. Bienvenido a nuestro humilde hogar. Viviu aquí? Ai, quina gana que tinc! I jo, podria menjar-me una zebra sencera. Se nos han acabado las zebras. ¿Y antílops? No. ¿Rinos? Tampoco. Verás, chicos, si vives con nosotros, comerás como nosotros. Uh-huh. Hakuna Matata. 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 Hakuna. Sense problemes per la resta del temps. No volem tenir res contra temps. Da. Per què ningú m'estima? Oh, Zazu, mira'm, ja sóc aquí dalt del tro, però la imatge que veig segueix sent depriment. On és l'error en aquest quadre? Que vostè hi és dins, senyor. Ei, jefe. Oh, i ara què voleu? Hem de dir-li que... No hi ha comida! Ni aigua! Vosaltres i les vostres penoses queixes. Ingrates! Que si no fos per la meva intel·ligència, estaríeu espantant els voltors perquè no es mengin la vostra presa. Però has d'ajudar-nos, estimat rei. M'esteu culpant a mi? No, no. Són les leones. Elles són les que cacen. Ah. Glòria al nostre rei. Glòria al nostre rei! Així està millor. I ara marxeu d'aquí. Com trobo a faltar Mufasa. Què? Com t'atreveixes? Et vaig dir que mai diguessis aquest nom. Oh, Zazu. Zazu, Zazu, Zazu. Sí, senyor. Ningú m'estima. Heus aquí el gran problema.
ni tan sols quan era un cadell. Què tenia el meu germà que jo no tingués? Vol la llista llarga o la llista curta? Tant és, la que sigui. Bé, ell tenia gestos nobles, uns súbdits que l'admiraven, una reina que l'estimava... Això és? Necessito una reina. Una què? Una reina, home, una reina. Sense una reina que sóc, un camí mort, sense fills, sense descendents, sense futur. Amb una reina tindré cadells i la immortalitat serà meva. La immortalitat serà meva! Escar! Nala, no podries haver arribat en un millor moment. Déu meu, com has crescut. Escar, has de fer alguna cosa. Les hienes ens estan obligant a caçar en excés. Jo no hi ha res per caçar. Ella és perfecta pel pla. Tu ets el rei, controla les hienes. Amb ella m'he de casar. Estàs destruint el regne. Dolça Nala. Què fas? M'estàs escoltant? Crearem petits escars. De què parles? Dóna'm el teu amor. Deixa'm tranquil·la! Oh, Nala, tu saps que odio la violència. Però d'una manera o d'una altra, tu seràs meva. Mai, Escar, mai! Ets per mi, el món és per mi! Nala, corre, busca ajuda! Como dice Pumba, awi, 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 Pumba, hello, cerdito, cerdito, lo viene aquí, Pumba, Pumba, no me gustan los sustos, Pumba. Nala! Ets tu, Nala? Qui ets tu? Sóc jo, Simba. Simba? Simba, uau, però com pot ser? Que content estic de veure't. Què fas tu aquí? Que què faig jo? Què fas tu aquí? Què sucede? Timó, ella és Nala, la meva millor amiga. Amiga? Sí. Escolta, Pumba, vine aquí. Pumba, ella és Nala. Nala, Pumba. És un placer. El plaer és meu. Hello. Un momento. A ver si lo estoy entendiendo bien. ¿Sabéis? La conoces. Te conoce. Pero ella se quiere comer a Pumba. Decidme, ¿os parece lógico esto? ¡Me estoy perdiendo alguna cosa! Calma, Timó. Espera que tots sàpiguen que has estat aquí. I la teva mare, qui pensarà? No ho ha de saber. Ningú ho ha de saber. Però tots creuen que ets mort. De debò? Sí. Escar ens va parlar de l'estampida. Ah, sí. I què més us va dir? Això és igual. Estàs viu. És a dir, que tu ets el rei. Rei! Chica, creo que se te han cruzado los leones. No, és clar que no. Ella és el veritable rei. Rei? Me siento a su pie, majestad. Pumba, no se dice mi asiento, sino mi postro. Y él no es el rei. ¿Lo eres? No. Simba? No, no sóc el rei. Potser ho hauria sigut, però això va ser fa molt de temps. Espera, me estás diciendo que todo este tiempo tú has sido el rei y nunca nos has dicho nada. Sóc el mateix de sempre. Però con poder. Sisplau, ens podeu deixar sols? Lo que tengáis que decir, lo podéis decir delante nuestro. ¿Verdad, Simba? Millor deixem-nos sols. Què? Què passa? És com si haguessis ressuscitat. No saps el que això significarà per tots. I per mi. T'he trobat molt a faltar. Jo també t'he trobat molt a faltar. De verdad, Pumba. Apesta. Lo siento. Tú no, Popo. Ellos, él, ella, juntitos. ¿Qué tiene de malo? No t'has adonat. Ah? M'oloro al pitjor. Com? Si aquest parell se'ns enamora, tornem a ser els dos. No. La brisa de la nit
la lluna i la foscor esdevindran un gran desastre irremediablement. No sé què puc fer. Admetre la veritat, impossible. No tornarà mai més. No em vol parlar m'habitat. No puc entendre-ho pas. Perquè no vol ser el ric que ell ha de ser. El ric que veiem tots. Pot sentir l'amor. Ens portarà al món està en harmonia amb tots els seus encants. Pot sentir l'amor a mi, no cal anar pas lluny. Enllà de tota obscuritat, si ets al meu costat. I pots sentir l'amor avui, el cel ens portarà. Més enllà de tota obscuritat, si ets al meu la historia y todo por amor. ¿No et sembla increïble? És molt bonic, però hi ha una cosa que no entenc. Si has viscut tot aquest temps, com és que no vas tornar a la Gran Roca? És que volia ser independent, viure la meva vida. Això vaig fer i és genial. Ens feies falta a casa. Ningú em necessita. Clar que sí, ets el rei. No sóc el rei, el rei és Scar. Sí, en Scar ha deixat que les hienes envaïssin el regne. Què? Ho han destruït tot, no paran de menjar. Ja no hi ha ni menjar ni aigua. Simba, si no fas alguna cosa, tothom morirà de fam. No puc tornar. Per què no pots tornar? No ho entendries. El què no entendria? Ja m'importa. Hakuna Matata. Què? Hakuna Matata. Va ser una cosa que vaig aprendre aquí. Mira, de vegada passen coses dolentes i no pots fer-me. Simba! I llavors, per què preocupar-se? Perquè és la teva responsabilitat. I tu també vas marxar. Jo vaig anar a la recerca d'ajuda. Què et vaig trobar, tu? És que no ho entens. És la nostra esperança. Em sap greu. Simba, què t'ha passat? Ja no ets el mateix. És cert, no ho sóc. Ja estàs satisfeta? No, estic decebuda. Comences a parlar com el meu pare. Tant de bo facis com ell. S'equivoca. No puc tornar. De què serviria? Un no pot canviar el passat. Vas dir que sempre estaries amb mi. Però no és cert. Squash banana, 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 banana. Va, para amb això. Deixa de seguir-me, menut trasbalsat. Qui ets tu per dir-me això? Erro, aquí la pregunta és, ¿quién eres tú? Doncs, em pensava que ho sabia, però ja no n'estic segur. Tu eres el hijo de Mufasa. Adiós. Espera, coneixies el meu pare? Corrección, conozco a tu padre. Voldria no haver-t'ho de dir, però el meu pare va morir fa molt de temps. No, te equivocas de nuevo. Tu padre está vivo. Mira. Aquest no és el meu pare, és només el meu reflex. No, aquí no. Aquí, él vive en ti. Thank you.
escalar la foscor, crida. Tenen crida, oh mamela, mamela, mamela yo, ella. No, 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 no t'has de rendir per res. Sempre has de tenir fe. Oh, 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 amb fe. Ella, ei mamela, ella, ei mamela, ella, ei mamela, ella. Ell viu amb mi. Ella, ei mamela, ella. Ell viu amb tu. Ella, ei mamela, ella. I ens pot veure. Sempre estar aquí. Què he de fer? Si torno, hauré d'enfrontar-me al passat. I l'he estat evitant des de fa tant de temps. Ah, per què fas això? No importa, està en el pasado. Sí, però fa mal. Oh, sí, el pasado puede doler. Pero según yo lo veo, puedo huir o aprender de él. ¿Lo ves? ¿Y ahora qué quieres hacer? Primer, estrenar el bastó. No, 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 mi bastón no. Escucha, ¿a dónde va? Torno a casa. Hey, vivo a mí. Ell viu amb tu. Ella, ei mamela, ella. I ens pot veure. Ella, ei mamela, ella. Sempre estar aquí. Ella, ei mamela, ella. A cada estrella. Ella, ei mamela, ella. A cada ser. Buscar-la dins teu. Ell viu aquí. Simba, espera. És espantós, oi? Nala, no m'ho puc creure. Com és que has canviat d'opinió? Perquè m'he adonat que fugir dels problemes no ha resolt res. Potser no puc canviar el passat, però puc fer alguna cosa per millorar el present. Ho farem junts. Serà molt perillós. Perillós? Jo me n'enric del perill, ja, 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 ja. No le veo la gracia a esto. Timó, Pumba, ¿qué feo aquí? Estamos aquí para servirle, majestad. Vale. Entonces, nos pelearemos con tu tío por esto, ¿no? Sí, Timó. Eso es casa meva. Pues a mí me da que tu casa necesita algunas, ya sabes, reformillas, ¿no? Importantes. Bueno, si es importante para ti, te ayudaremos. Hienas. Odio las hienas. ¿Cuál es el plan para engañarlas? La carne. Buena idea. ¿Qué dices?
Timó, cal distreure-les com sigui. Què quieres, que me ponga gafas y gorra y me ponga a bailar reggaetón o qué? Ay, Dios. Hay que joderse. Lo siento, Pumba. Es lo que toca. Lo que hay que hacer por lo amigo. ¿A que sí? ¡Llenas! ¡Oli! ¿Queréis una performance? Allá va. Una perra sorprendente, curvilínea y elocuente, magníficamente colosal, extravagante y animal, ¿a que sabe? Sarabi. Sí, Escar? On són les caçadores? No compleixen amb el seu deure. No hi ha menjar. Els ramats han marxat. No, no els esteu buscant bé. Ja no ens queda res. Només una alternativa. Marxar d'aquest regne. No ens mourem. Llavors ens estàs sentenciant a mort. Que així sigui. No pots fer això. Jo sóc el rei i faré el que em sembli. Només que fossis la meitat de rei que va ser Mufasa. Sóc 10 vegades millor que Mufasa. Mufasa? No, tu estàs mort. Mufasa? No, Simba. Simba, com pot ser? Estàs viu? Ja no importa, he tornat. Simba, quina alegria sento de veure't. Viu! Scar, dona'm un motiu per no fer-te miques. Ho faria amb gust, només que hi ha un petit problema. Veus les hienes? Elles creuen que jo sóc el rei. Nosaltres no, Simba és el veritable rei. Tu decideixes, Scar. O dimiteixes o ens barallem. Tot ha d'acabar amb violència. No vull ser el responsable de la mort d'un membre de la família. Tu tampoc, oi, Simba? La teva estratègia no funcionarà, Scar. Ja ho he oblidat. Ah, sí? Però i els teus fidels súbdits? També ho oblidaran? Simba, de què està parlant, Scar? Ah, que no els has dit el teu secret? Bé, ara tens l'oportunitat de fer-ho. Digues qui és el responsable de la mort de Mufasa. Jo. No, no és cert. Digues que no és cert. És cert. Ho heu sentit? Confessa, assassí! Va ser un accident. Simba, si no fos per tu, Mufasa encara seguiria viu. És que ho negues? No. Doncs ets culpable. No, no sóc un assassí. Simba, estàs ficat en un bon embolic. Però aquesta vegada el teu papi no podrà venir a salvar-te. On he vist això abans? Sí. Ho recordo molt bé. I aquí està el meu petit secret. Jo vaig matar a Mufasa. No! Assassí! Simba, sisplau! Digues la veritat. Bé, la veritat és tan relativa. Està bé! Jo vaig matar a Mufasa! Assassí! Simba, tingues pietat, sisplau, t'ho suplico. No mereixes viure. Però Simba, sóc part de la família. Les hienes són les veritables enemigues. La idea va ser seva. Per què t'he de creure? Tot el que has dit fins ara és tan mentida. No mataries el teu propi oncle, oi? No, Scar. Jo no sóc com tu. Oh, Simba, gràcies. Seré el teu fidel vasall. I ara, en què puc servir-te? Fuig. Fuig, Joan, i no tornis mai més. Meves amigues. Amiga? Creia que nosaltres érem enemics. Thank you.
coses per fer que arriba quan sortim del bressol. Hi ha tantes coses per prendre i que mai podrem aconseguir. Que el sol gira en pau, sonen cel amb pla i blau, grans i petits, amb un cercle sense fi. És el cicle vital. Vida.